I des de divendres, la platja de l'Arenal de Borriana, a Castelló, sembla una discoteca d'Eivissa. Es tracta de l'Electrosplash, un festival en el que es donen cita els millors discjòqueis del planeta. Apenes deixa de calfar el sol, a poqueta nit, les carpes es van omplint amb tot tipus de personal. Esta nit és l'última jornada de marxa en les arenes de este racó castellonenc, con la música tecno no para en tota la nit. Amb este ritme, nosaltres acabem avui en l'informatiu, però tornem demà. Que passen un bon dia. Adéu.